Ahir el grup parlamentari de les Corts Valencianes va fer una nota en la que se m'esmentava a mi parlant de que el govern de la Generalitat no estava fent res en relació al mosquit tigre i al virus del Zika. És una nota absolutament irresponsable i la vull contestar, encara que igual sigui a donar-li una importància que no té. La nota la firmava la diputada alacantina Elisa Díaz i era absolutament irresponsable, ho torne a dir, perquè apuntava al perill que el virus Zika té per a les embarassades i deia més que el govern estava de braços creuats al respecte. Les dues coses són mentira i les vull contestar. La primera de les qüestions és que no hi ha ni un sol cas de virus Zika agafat a l'estat espanyol i, a més, és molt important destacar que el virus Zika és un virus que afecta a les persones durant un període de dies molt curt i provoca una certa febre, un cert mal de cap i una sensació de cansament que desapareix, ja dic, en un parell de dies. I després és especialment greu dir que afecta o que és un perill per a les embarassades perquè no hi ha cap ni una evidència de que el virus Zika pugui afectar al fetus, encara que en Brasil s'han sentit algunes veus al respecte, però no hi ha cap constatació científica en aquest sentit. Per això, tocar un tema tan sensible és especialment una mostra de falta de rigor absolutament incompatible amb la gestió d'un polític responsable. I la segona cosa, quant a la falta d'acció per part del govern, ahir mateix vam tindre una reunió de la comissió que tracta aquestes qüestions, on hi ha diferents institucions i fins i tot les mateixes diputacions del Partit Popular van dir que s'estava fent una gestió sanitària molt bona per part de la Conselleria de Sanitat. És molt important dir que s'han fet multitud d'actes de caràcter informatiu en diferents ajuntaments al llarg de tot el país, que s'han fet publicacions, que s'han fet conferències, que s'han fet reunions amb alcaldes i amb tècnics de medi ambient i es continuen fent en els pròxims dies. És important també dir que no té res a veure la presència dels mosquits tigre amb la gestió dels parcs naturals. Els mosquits tigre bàsicament no estan en els parcs naturals perquè el mosquit tigre, i per això són molestos, estan en les zones urbanes i el que s'ha de fer és atacar-los en les zones urbanes quan pugen les temperatures i comencen a presentar la seva presència. Ara s'ha de treballar en el tema del control de les larves i això és el que s'està fent i això és el que s'està informant als ajuntaments. Per tant, aquesta és la competència municipal, que és la gestió d'aquesta lluita contra el mosquit tigre. Això és en el que està col·laborant la Generalitat i tot, i que no és una competència municipal, el president Puig ja va comprometre's a fer una inversió, a obrir una partida extraordinària de 500.000 euros per tal de posar-los a disposició dels ajuntaments més xicotets que puguen no tindre mitjans suficients i així entre tots lluitar d'una manera absolutament conscient i d'una manera absolutament compromesa contra el virus del Zika i contra el que pot ser el vector que és el mosquit tigre.